una brevíssima presentació de mossèn Joan Costa perquè és més que conegut de tots. És, com sabeu, és el rector de la parròquia de la Mare del Roser de Barcelona, professor de la Facultat de Teologia de Catalunya, doctor en Teologia Moral i també professor de la UIC i dedicat de ple a la pastoral, sobretot amb gent jove. Ens parlarà doncs, de l'amor matrimonial, de moltes coses, potser hi ha moltíssimes i haurem de, perquè hi hagi alguna pregunta després, haurem de comprimir una miqueta. Així que té la paraula mossèn Joan Costa. Bé, estimats senyors cardenals, senyors bisbes, benvinguts tots. A mi em van demanar que parlés de la paternitat responsable i vaig ser jo mateix que vaig proposar el títol de la conferència, que era l'amor matrimonial i la dignitat humana com a claus per a comprendre la paternitat responsable. Si llegim la Dignitas Personae, que fa referència doncs, a la dignitat humana des de l'inici de la vida, comença parlant de dos principis a la llum dels quals cal afrontar totes les qüestions, sobretot de l'àmbit de la bioètica, però a mi em serveix també per entendre les raons de la paternitat responsable. Els dos principis, un fa referència a la dignitat humana, que diu així, ens ho teniu en els papers que us han donat, he fet un resum, l'article és molt més llarg, cosa que és impossible que l'acabi, però el primer principi és que l'ésser humà ha de ser respectat i tractat com a persona des de l'instant de la seva concepció. I per això, a partir d'aquest mateix moment, se li han de reconèixer els drets de la persona. Aquest seria com el primer principi. Reconèixer i respectar la dignitat de l'ésser humà des del primer moment. El segon principi fa referència a l'inici de la vida. Tots els plantejaments de l'Església pel que fa al respecte del ser humà, de l'origen del ser humà, s'encabeix dintre del context matrimonial. I el per què, no sé si hi haurà temps per explicar-ho, si no la taula rodona a la tarda. El segon és que l'origen de la vida humana té el seu autèntic context en el matrimoni i la família, on és generada per mitjà d'un acte que expressa l'amor recíproc entre l'home i la dona. Una procreació veritablement responsable envers qui ha de néixer és fruit del matrimoni. Jo penso que aquesta afirmació, que és molt recurrent al magisteri, és de les més difícils d'explicar i jo penso que demostrar és gairebé impossible. Es pot intuir, es pot entendre el per què l'origen de la vida, la dignitat de l'ésser humà reclama aquest context amorós. És de les coses que no hi ha una demostració evident com pot haver-hi a molts altres casos, no? Vull dir que entorn a fecundació in vitro i altres qüestions de l'inici de la vida no són de fàcil argumentar, però hi ha una intuïció de fons que es fa molt lluminosa que intentaré explicar amb el que mínimament jo entenc. Dit això, per tant, aquest és el marc de la meva reflexió del que pretenc d'alguna manera al llarg d'aquesta ponència. Començo amb el primer apartat, la paternitat i maternitat humanes. Ja el cardenal Antonelli ha fet algunes insinuacions, però la idea és que la imatge de Déu és el criteri hermenèutic per a comprendre la veritat del ser humà, la seva dignitat i la seva vocació. Per comprendre l'home només es pot entendre des de Déu. I un Déu que es revela i ens diu qui som, fills en el fill. Només en Crist podem entendre qui som i quina és la nostra dignitat i quina és la nostra vocació. Identitat, dignitat i vocació només es copsen amb la seva profunditat a la llum de Crist. És Crist qui dona aquesta llum i per tant, i més quan des de, citant la carta a les famílies, que és molt bonic i que recomano rellegiu, que és millor que la meva ponència, òbviament, no? Doncs diu que la paternitat i maternitat humana, tot i essent biològicament semblants a d'altres éssers humans, altres éssers de la naturalesa, tenen en si mateixes d'una manera essencial i exclusiva una semblança amb Déu, sobre la qual es fonamenta la família. I dit això dirà, el model originari de la família cal doncs buscar-lo amb Déu mateix. El nosaltres diví constitueix el model etern del nosaltres humà.
Cal emmirallar-se en Déu per comprendre la família. De fet, seria un exercici molt bonic, perquè de vegades fem afirmacions d'aquesta mena que són molt boniques, però són molt poc operatives, molt poc pràctiques, i veure com l'amor trinitari, com s'estima l'amor trinitari, les tres persones divines, ens ajudarà a comprendre com ens hem d'estimar nosaltres aquí a la Terra, i fer aquesta mediació. Penso que cal, moltes vegades, per fer-ho lluminós, perquè no quedi només en el món de les idees. Com no em toca, no ho faré ara, però si voleu podreu preguntar, no? I per tant, diu, a la vida dels esposos, la paternitat i la maternitat constitueix una novetat i una riquesa tan sublim a la qual no podem atensar-nos si no és de genolls, diu la carta a les famílies. I això és el que intentarem, no? Veure que, malgrat la paternitat i la maternitat es basen en la biologia, al mateix temps la superen. I de fet no té res a veure amb la procreació animal, és radicalment diferent, encara que biològicament sí que s'identifiquen. Diu, en la biologia de la generació hi ha inscrita la genealogia de la persona. Aquesta és una afirmació, penso que és clau, que en el fons és que tota paternitat i maternitat humanes, Déu mateix és present d'una manera diversa de com ho està en qualsevol generació sobre la Terra. Només de Déu pot venir aquella imatge i semblança, i per tant la generació humana és una continuació de la creació, on Déu mateix hi és present, ho veurem ara. I per tant, des d'aquí, entenent que el ser humà és l'única criatura que Déu ha estimat per si mateixa, del Concili Gaudium et Spes, diu, l'origen del ser humà, de tot home i tota dona, no és degut només a les lleis de la biologia, sinó directament a la voluntat creadora de Déu. I d'això tots els pares n'haurien de ser conscients. Per tant, de genolls, hem d'admirar-nos d'aquest misteri de l'home per comprendre millor el sentit de la paternitat. Dit això, el tercer apartat, que també ho faré com si diguéssim de manera molt enunciativa, és comprendre qui és el ser humà i per tant veure les claus on s'hi juga la nostra dignitat, no? Per què el ser humà té la dignitat que posseeix. Llavors ho he fet d'una manera com telegràfica, aniré fent una sèrie d'afirmacions que tots coneixem plenament, no? I que tots podríem explicar, no? La primera, ara intentaré veure què és el ser humà perquè els pares puguin entendre què és el que tenen quan tenen un fill. Per tant, què és el que reben i acullen en rebre un fill? Diu, primera afirmació, la generació de cada vida humana és un misteri que només en Déu, el seu creador, troba la resposta adequada. I aquí recordeu paraules com les de Job, no? Diu, les teves mans m'han plasmat, m'has format, em vas pastar com l'argila. Des del primer instant de la nostra existència som fruit de l'amor i de l'obra personal de Déu. Només l'ésser humà participa de l'alè diví, diu el Gènesi. La segona afirmació és: la generació i el naixement d'un fill no són el resultat d'una fecunditat abstracta, sinó una acció personal immediata de Déu que fa els esposos a un temps col·laboradors i responsables del seu amor unitiu i fecund. I aquí recordo un discurs de Joan Pau II a Kazakhstan, que parlant amb molts joves els diu: voleu saber qui és el ser humà per nosaltres? Hi havia molts no catòlics en aquella trobada. Diu, vosaltres sou, diu, un pensament de Déu, un batec del cor de Déu. Això és el que som tots nosaltres. I per tant, tot ésser humà és fruit d'un acte positiu de Déu. Hem sorgit tots de l'amor de Déu. Ho sabem des del moment que sabem que en la paternitat humana ells no porten l'ànima és creada immediatament per Déu per cada un de nosaltres. Per tant, la paternitat és pare, mare i Déu. Déu està inserit en tota paternitat humana, amb un acte positiu, no només amb un acte de permissió o amb un acte de creació en el qual ha permès que la història amb les seves lleis continuï, sinó que és un acte positiu de Déu, de la seva voluntat. I en aquest fet, recordar Maria, la Immaculada Concepció de Maria, doncs és l'exemple més paradigmàtic, que des del primer moment de la seva concepció és plena de gràcia. Per tant, per la qual cosa això, davant d'altres alternatives on plantegen postures com que no arriba a ser
veritable ser humà fins a un determinat moment del seu desenvolupament embrionari, doncs posarien molt en dubte, com si haguéssim el fet de la Immaculada Concepció de Maria. Però 3. Aquesta intervenció divina en la generació de tot home no és només una intervenció creadora, sinó que estableix una veritable relació personal entre Déu i l'engendrat. Des del primer moment, Déu estableix una aliança d'amor en cada un de nosaltres. Tots. I per tant, és bonic recordar aquell punt d'Evangelium Vitae 99 a les mares que han avortat, que es plantegen, no? Què passa amb tots aquests nanos que no arriben a veure la llum, i el pare els recorda a les mares que si recorren el sacrament de la penitència no només recobraran la seva amistat amb Déu, sinó que recobraran els seus fills que ara viuen en el Senyor. Ja des del primer moment Déu ha establert amb cada un de nosaltres, amb tot ésser humà, una aliança d'amor eterna, amb la qual per part de Déu és sempre fidel. 4. Això també recordava una frase, per exemple, d'Isaïes, no? Em vas plasmar des del cim etern per a ser servent teu, no? I abans de néixer et tenia consagrat, li diu Déu al profeta Jeremies. 4. Diu, la vida en plenitud és la vida eterna, la participació de la vida divina, que s'inicia en la fase temporal de la nostra existència com a començament del definitiu i com a pol que treu finalísticament i dona significat a tota altra expressió de la vida. El que en el viure de l'home sigui ordenable, aquest fi etern, farà que l'home realitzi en plenitud, i el que no l'alienarà. I per tant, aquesta dimensió eterna de la vida humana des del seu començament, i més quan som conscients que som hereus d'aquella promesa en la qual Déu ens ha atorgat a tots incondicionalment la promesa del cel. 5. I això fa, podríem dir que quan es perd el sentit de Déu, es perd el sentit de l'home, i es perd el sentit de la dignitat humana, i alhora fa que entenguem que la vida humana és sagrada, inviolable. 5. Per ser obra personal i lliure de l'amor de Déu, la vida de tot home està sempre sota la seva cura i sota la seva mirada providents. Jo penso que aquest és un tema que insistiré molt, que no passen les coses per casualitat, i ho sabem. Déu segueix controlant la història dels homes i la porta amb la seva providència i la porta per amor. I per tant, aquesta consciència no la podem oblidar mai, no? Li diu Déu al profeta Isaïes, no temis que t'he redimit, t'he cridat pel teu nom, tu ets meu. O per exemple també, jo estaré en el Salm, jo estaré amb tu sempre, tu em prens de la mà, em condueixes segons els teus plans. I per tant, i Sant Pau, qui ens separarà de l'amor de Crist? Aquesta confiança en la providència serà clau per entendre la paternitat responsable. 6. Aquesta és la raó per la qual la vida de l'home és una vida d'una persona i té un valor únic que exigeix respecte absolut i incondicionat, perquè des del mateix començament de la seva existència cada ésser humà té una relació personal immediata amb les persones divines, no una relació genèrica com tenen les altres criatures, i per això la vida humana és sagrada i inviolable. És un concepte molt bonic que fa pocs dies posava un present aquí, el Josep Miró, en relleu, amb unes seves editorials, el concepte d'aliança. I aquesta realitat d'aliança fa que un entengui realment quan valem davant la mirada de Déu. Segueixo, i aquesta aliança és d'origen i de finalització, i aquesta aliança amb les persones divines. Hem sorgit de l'amor de Déu i estem cridats a participar en la comunió íntima de les 3 persones divines. Aquesta és la nostra veritat. Dit així mateix, Déu mateix, poso com a corol·lari d'aquest punt 6, que Déu mateix s'ha volgut unir d'una manera única i irrepetible en cada ésser humà.